Llegenda germànica de Roser de la Costa. 1. Migdia acaba de sonar. La campana de l'alt cloquer del castell ha repicat joiosa a festa i els seus sons argentins s'han perdut per les planúries ermes, creuant-les com una breu rialla falagadora que s'apaga en la implacable tristor que regna en aquell indret àrid i abandonat de la moribunda Germània. El vell castell s'hi adreça com gegant indomable que es resisteix a caure. Sos murs ennegrits, que enclogueren un jorn grandeses sobiranes, aboquen en la pensa records de temps heroics, de lluites glorioses que feren ressorgir segles enrere aquella pàtria forta i poderosa. Avui, ja tot ha mort, després de crudel guerra que tants anys ha commou Germània d'Orient a Occident. D'aquella gran potència ne resten sols despulles, casals abandonats, temples meravellosos, herals en tots els temps de grandeses passades, de segles d'esplendor, pàgines verdaderes d'una història viscuda i conservada intacta en el córrer dels anys, com domini sagrat que resta improfanable. La sala del castell, ara en eterna quietud, està deserta. Els mobles, embellits per la pulsor del temps, en els mateixos llocs que una centúria enrere, són testimoni mut d'aquella vida morta que s'arrossega anys a dintre el palau antic, gloriós un dia. Per l'alt finestral gòtic hi llisca un raig de sol pàl·lid i esmortuït que, filtrant-se pels suaus colors dels vidres, il·lumina la sala amb tons harmoniosos, fent-hi reviure somnis de melangia, visions d'amors perduts, de damisel·les rosses que hi deixaren com un perfum de vida. La vella castellana ha entrat. La jove castellana d'ulls de cel i miratriç, desitjosa de viure, que es marceix com una flor entre aquelles parets. El vell comte obstinat, així ho vol, per enterrar per sempre aquell nom gloriós, record de feudalismes, qui, encarnant el món vell, acaba ara gastat per masses anys de lluita. El comte, dins sa cambra trista i fosca, veu morir sa grandesa. De les nissagues d'héroes que foren sos ancestres, sols el record n'hi resta, i ell no desitja sinó morir dins son castell, i quan aquest s'enruni, restar fet pols sota ses pedres negres, darrers vestigis del poderós hostatge. En la seva ànima, plena de rancúnies i odis, ni un raig de joia hi entra, ni el fa commoure'l pensar qualque volta en la trista enyorança d'aquella nena hermosa que mor desllanguiment per culpa seva. La jove comtesseta s'asseu a la finestra i sa vista indecisa i vaga es perd per la vall deserta. El pensament la porta lluny, ben lluny, per les planúries, enllà de les muntanyes. Ella ha sentit parlar moltes voltes dins son castell isolat d'aquella guerra fatal i devastadora que tants anys fa que dura. Ha sentit llançar odis, proferir malediccions. Han parlat de desfetes, de riuades de sang. I ella fins les voldria conèixer de la vora, aquestes lluites. Sentir alguna volta quelcom dintre son cor. Veure morir. Morir, si fos precís pels ideals. Saber el que és la vida. I, més que tot, saber el que és l'amor. Aquesta idea l'obsessiona sempre. En sa infantesa li explicaren històries, llegendes de temps llunyans, d'aquells temps primitius de la Germània forta, de donzelles guerreres estimades pels déus i pels homes lliures, que feien retrunyir les selves verges al crit desesperat de ses trompes de guerra, heroïnes de contes fabulosos d'amors divinitzats i d'odis destructors i sobrehumans.
Coneixia també una altra època hermosa de poesia sublim, d'artistes portentosos, i en sos desvaris veu jovincells aimats anant en nits de lluna a cantar cançons dolces dins dels castells hospitalaris d'altres donzelles més ditxoses. Veu lluites per aconseguir l'amor d'alguna dama vella, festes esplendoroses finides en tragèdia, plors i rialles, sang barrejada amb lluentors de joies, barrejant-se tot i confonent-se amb un conjunt de vida forta que fa extremir de desig a la jove comtesseta, reclosa per un mai més dins son palau perdut en la terra, ara estèril i deserta d'una nació caiguda. I ella, abocant records i somiant sempre, creu descobrir al lluny, en remolins de pols, cavallers que galopen, i amb il·lusions sentir el fragor del combat i el cruixir d'armadures. I al veure que tot fuig com ombres de sa pensa, roman sempre trista, cada cop més caiguda, desitjant sols amb força sortir d'aquella tomba. L'hermosa comtesseta s'ha dormit. La pau tranquil·la d'aquella migdiada de Nadal, l'únic jorn que es fa festa en el castell, li ha infiltrat dins de l'ànima melangioses dolçors. Enmig de sos somnis li apareix el Nadal, el bon ballet de barba blanca que baixa tots els anys a portar l'alegria. La jove donzelleta se'l mira deleitosa i sos llavis entreoberts dibuixen suaus somriures. «Vell Nadal», li demana, «ja que avui tot ho pots, vull que em mostris la vida. Vull saber el que és l'amor». «Hermosa nina», li respon el Nadal, «si vols saber-ho, jo et portaré molt lluny, a un país ignot, entre verdors eternes i sota del cel blau, i veuràs mon jardí, el jardí de la vida». «Porta-m'hi ben aviat», diu joiosa la nina, «jo desitjo estimar i tinc afanys de viure». L'hermosa donzelleta, amb el ballet, arriba al jardí i és tanta sa bellesa i sa claror tan pura que ella per un moment té de tancar els ulls que la llum enlluerna. Quan els torna a obrir, resta meravellada. El jardí és molt gran. La fi es perd al lluny. La vista no hi arriba. És tot verd i florit. Fontanes meravelloses de marbre blanc, d'escultures superbes, brillen sota el cel blau amb puresa de verge. El sol esplendorós, filtrant entre els brancatges sos raigs vivificadors que l'aigua descompon amb els colors del prisma, fa esclatar en clarors de vida sempre novella. Perfums desconeguts de flors que mai s'assequen, embaumen aquell aire amb delicats aromes. Sota els arbres gegants s'hi passegen hermoses donzelles, d'ulls negres com la nit i brillantor d'estels. Nins rossos i gosats de cara riallera, jovincells forts i aimants, cantant cançons joioses i remor de besades, d'harmonioses rialles, de músiques de somni, fan vibrar en l'atmosfera els desitjos humans que els déus divinitzaren. Per un ample passeig, sota ametllers florits, hi passa una parella. El vell Nadal ho veu i sent somriure alegre. L'hermosa comtesseta ha trobat son amor i ara és ditxosa. Sos ulls s'han animat oint tendres paraules. Sobre sos llavis rojos ha sentit l'escalfor d'uns altres que enfollia i posaven besades i ha dit al vell Nadal que no vol ja deixar aquells llocs. S'hi troba bé i l'horroritza pensar en son castell que l'amor glaça. El vellet li respon que si no torna, l'antic palau caurà fet una runa. Ella és feliç i vol deixar memòria de son esperit dins de sa casa trista. Agafant el Nadal, l'arrossega a prop d'un roser. Cull una rosa blanca i... «Porta-la», li diu, a mon castell, i que ella siga el raig d'amor, l'essència de ma ànima, que hi viurà sempre fins quan aquest s'enruni. En el palau tot és tristor.
l'hermosa comtesseta és morta. L'han trobada, al caure el jorn, asseguda en son silló, la cara pàl·lida, els ulls no ben tancats, com si guaitessin vers aquell llunyà ignot, seguint les planes ermes, i els llavis entreoberts per un somrís de joia. En la mà rígida hi porta la donzella una flor misteriosa, una flor blanca com la neu i de fragància pura, estranya en un país en què mai n'hi floriren. 2. Les guerres han finit i la Germània per tant temps combatuda sembla que ressorgeixi amb una vida nova. Sols en lluny, en terra quasi ignota, hi resta un trist racó del que ningú es recorda. Sos camps, àrids i secs, que guarden tristes runes, parlen en el silenci d'una cruel tragèdia i les pedres que un jorn foren casal gloriós deuen contar-se, quan la nit és vinguda amb son misteri, històries llargues, llargues de records d'aquells jorns que amb orgull s'aixecaren, tancant a dintre seu esplendors de reialme. El castell del vell comte s'ensorrà a mitjanit durant una tempesta. Pels pobles més propers d'aquelles encontrades encara es troba algú que amb feresa ho explica. Era el jorn de Nadal, barrejat amb els trons, caigué tot d'una, esfereint la terra amb sa brenzida i amb un rugit salvatge de monstre malferit que en la mort es rebolca. El comte hi moria sota. Més de la comtesseta no se'n trobà ni rastre. I de les runes diu que prompte en sorgí una planta estranya, un roser verd i hermós que mai s'asseca i que floreix cada any quan el Nadal s'apropa i s'omplenen de neu aquelles encontrades. Aquesta llegenda me la contaren, ja alguns anys, fins jo un viatge per Alemanya. I al notar mon acompanyant quan m'estranyava la presència d'un roser enmig d'aquelles terres àrides. Aquí l'anomenem, afegir després de son interessant relat, el roser de la neu, car floreix a l'hivern i fa sols roses blanques. Tenim la preocupació de que ens en surt una la diada de Nadal i que la noia que l'endevina entre les altres se casa aquell any. Més també creuen que si collint-la es punxa ha de ser desgraciada, car l'amor, com els rosers, té espines. Mon acompanyant callà i jo vaig restar una bella estona mirant-me aquelles runes i evocant èpoques passades que m'havia fet reviure aquesta senzilla història. El roser enlairat, arrapant-se els trossos de mur que quedaven del castell, apareixia com si volgués fugir d'aquell racó de terra freda, cercant aquell país assolellant d'on el tragueren. Heu escoltat Llegenda germànica de Roser de la Costa.